El Museu de la Casa del Pou és un espai de divulgació del patrimoni cultural de la Llosa de Ranes. Mostra la història més recent d'este municipi de la Costera mitjançant una part de la trajectòria vital dels seus habitants que han proporcionat testimonis, objectes i fotografies per a construir este espai on els llosers i les lloseres poden participar, es poden reconèixer i també poden presentar-se al món a través de les seues tradicions i singularitats com a poble. El museu presenta les fites socioculturals més importants i els principals elements del seu territori. Un recorregut que mostra el cicle vital i social, la importància del barri de París, la singularitat de la dansa del velatori, les fonts del poble o l'ermita de Santa Anna i la seua romeria. La Casa del Pou vol convertir-se en un espai viu i participatiu i disposa d'una sala d'exposicions temporals i d'un espai on els veïns i veïnes poden aportar els seus objectes per a ampliar la col·lecció patrimonial de la Llosa de Ranes.